Cooperativa Federada. Biserveis ve del nostre nom fiscal, serveis de beca industrial. Des del principi treballem amb tot tipus de vehicles industrials i ara més focalitzats en autobusos elèctrics, autobusos híbrids i autobusos d'hidrogen. Fem tot tipus de reversions d'autobusos, ja sigui del motor tèrmic o del motor elèctric, de generadors i inclús, com es veu d'aquí darrere, amb bateries del voltatge que porten els autobusos. Para nosotros, ser cooperativa significa que nuestra organización se basa en los valores de la economía social. Valores como la diversidad, la inclusión y el relevo generacional forman parte de nuestro ADN. Yo llegué a Barcelona desde Colombia y empecé a hacer prácticas en una empresa de este mismo sector. Y fue allí donde conocí a Antonio Agüera. Con los años aquella empresa entró en crisis y tuvo que cerrar. Fue entonces cuando Antonio, dos compañeros más y yo decidimos capitalizar el paro y fundar Biserveis. Durante estos 12 años hemos construido algo muy especial, una cooperativa que es el reflejo de nuestra sociedad. Un entorno pleno de diversidad cultural y generacional. Personas desde los 17 años hasta los 64 trabajamos aquí y 14 nacionalidades diferentes convivimos cada día en Biserveis. Nosaltres participem en totes les iniciatives que fa la Federació. Es tracta d'intercooperació, no només amb aquestes iniciatives, sinó amb totes les organitzacions amb les que compartim valors. Al final crec que és clau per al futur de l'economia social, per generar aquest impacte del que parlem moltes vegades, que crec que no només ha de ser per cada una de les organitzacions, sinó a nivell col·lectiu, per un futur del sector, de la ciutat, del país, de la societat en general.